un cop localitzats els volums i evidentment veient el valor que tenien, l'interès estava en saber coses d'aquests mestres, de Santa Eulària i de Costajou. I llavors és quan comences a buscar documents a l'arxiu i trobes, per exemple, les despeses de lloguer de l'habitació on s'estava el mestre. Trobes alguna correspondència. Trobes l'acte de matrimoni del mestre. El mestre, Costajou, es va casar amb Dolors Piera, un matrimoni civil, aquí a Olèrdola. Fixeu-vos aquí una carta de l'any 37, en el que ell des de Barcelona està demanant a veure si pot rebre la seva part de lloguer de l'habitació en paper de la Federació Catalana de Treballadors d'Ensenyament, el Sindicat de Mestres de l'Època. I entre els documents que hi ha a l'arxiu hi ha aquest expedient Assumpte Senyors Mestre, Sant Pere Molanta i Plana Rodona. Resulta que l'any 35 la inspecció escolar provincial va iniciar un expedient disciplinari contra aquests mestres. Quin era el motiu? El motiu no era res més que aquests nens havien escrit dues redaccions parlant sobre el camp, els pagesos i la qüestió dels contractes rabassaires. Eren uns mestres estimats. Tu recuperes aquesta vida de mestres, recuperes la vida a través dels escolars, dels infants, a través de les revistes, i d'aquesta manera rellances vides. Rellances vides per què? Perquè hi ha tota una història que val la pena explicar-ho, que es conegui. És una manera de, en alguns casos, de reparació, perquè hi ha mestres que van, a l'any 39, o a l'any 36, a l'any 39, van ser afusellats, van ser assassinats,